Estan venint. Estan venint, no sortirem d'aquí. Impossible que sortim d'aquí. No sortim ni de conya. Has acabat? Has acabat ja de queixar-te? Em fa molta gràcia. Estem aquí, amagats aquests fills de puta, en un magatzem que fa pudor. I tu, l'únic que s'ha acut, sabent que avui potser morirem, és queixar-te. Mira, si tu haguessis pogut decidir néixer en una altra família, haguessis nascut en una altra família, o haguessis volgut ser la meva germana, haguessis canviat alguna cosa. No t'ha semblat bé el que hem viscut fins ara abans de la guerra? Em sap greu. Em sap greu. No t'he pogut protegir de tot. Ni a tu ni als papes. Però nosaltres estem aquí. I ells no. I ens ho han donat tot. Ens ha donat amor. Un plat a taula. I ens han ensenyat a no rendir-nos mai. Fins i tot ens han donat les últimes armes. Així és que el mínim que podem fer ara és no rendir-nos. Sí. Ho hem de fer per ells. Així és que farem una cosa. Dóna'm la mà. Dóna'm la mà. Ara tancarem els ulls. D'acord? I agrairem tot el que hem viscut fins ara, que ha sigut preciós. Sí. Després ens aixecarem i anirem a matar tots aquests fills de puta! Amb dos collons, com hem fet sempre. Vale? Vale. T'estimo. Jo també t'estimo. Però t'estimaré més quan sortim aquí i els arrenquem el cap a tots aquests. Vale? Tanca els ulls, va. Tanca els ulls. Va, obre'ls. Ja està. A la de 3. D'acord? Una, dos... No, espera. Va. Una...